A Ribas Álvarez fan unes 800 declaracions cada any. Enguany encara n'han fet potser unes quantes més, perquè amb la situació actual hi ha gent que s'ha trobat immersa en un ERTO i pel fet de cobrar del CP, encara que en anys anteriors per volum d'ingressos no n'haguessin de fer, l'han d'emetre. Aquí és on aquest 2021 la gent s'ha topat amb més traves i requisits administratius. Des de la gestoria s'assessora aquests clients i es fan una sèrie de recomanacions per tal d'evitar requeriments i declaracions complementàries en els propers mesos. Potser hi havia gent que per el volum de rendes no estava obligat a fer-la i el fet de cobrar de dos pagadors doncs els obliga a fer declaració de renda, amb l'agravant que moltes vegades el certificat que tenen del CP pot ser que no estigui correcte. El que recomanem és que es faci una relació de tots els cobros que s'han fet i s'obtingui justificants, perquè és molt probable que hi pugui haver un requeriment d'hisenda o s'hagi de presentar una complementària de la declaració. I l'important és obtenir els justificants. L'altre col·lectiu a tenir molt en compte aquest any és el dels autònoms, especialment els que han rebut ajudes per part de l'administració. Aquestes ajudes tributen, o sigui, és una de les coses absurdes que tenen gran part de les subvencions, que és que llavors tributen, i depèn de la situació de cada dels bars, restaurants, hosteleria, activitats turístiques, gent que ha rebut subvencions, que depèn del nivell de rendiments que hagin tingut o si han tingut pèrdues, no els afectaran. Però si han tingut guanys o pocs guanys, doncs pot ser que són, bueno, uns 2.000 euros sense retenció, doncs pot ser que els facin pagar. El gran canvi que s'ha notat a les gestories garrotxines és la manera de fer la declaració. Només una tercera part dels usuaris la vol fer de manera presencial. La resta envien la documentació per via telemàtica i esperen la seva resolució des de casa. Una pràctica que en els darrers anys ja anava a l'alça, però que enguany, amb les restriccions a causa de la pandèmia, s'ha multiplicat.